Aquests macrocontrols que fem són molt importants per tal d'evitar accidents de trànsit. Per nosaltres el món del transport és rellevant. Aquí a l'AP7 circulen moltíssims camions cada dia i ens permet detectar aquelles infraccions que puguin estar incomplint. En aquests macrocontrols de transports el que fem és controlar vehicles de transports de mercaderies de més de 3.500 quilos, és a dir, aquells vehicles que són pesants, i allò que controlem són la documentació de la persona conductora, tota la documentació i càrrega del vehicle, les condicions tècniques del vehicle, control d'alcohol i drogues. Després mirem el que és el tacògraf i comprovem el temps de conducció i descans d'aquell vehicle. També tenim suport dels companys de la Direcció General de Transport i Mobilitat i del Departament de Treball per tal de comprovar que tinguin tots els permisos de treball i, a més, tot l'acompliment de la normativa de transports. També tenim suport dels companys de l'helicòpter. En cas que vegin alguna infracció dinàmica també ens ho fan saber i aprofitem per denunciar-ho. Nos han inspeccionado, no llevamos ninguna infracción en el tacógrafo, la carga todo correcto, la estiba correcta, y esto nos viene bien porque nos controlan el tiempo de conducción y descanso que tenemos, las horas de trabajo, la disponibilidad, nos lo controlan todo. Entonces yo lo veo bien. Me parece bien que nos controle, contra más mejor, porque así el que no pueda trabajar se queda parado. Tú fíjate lo que pasa teniéndonos controlados, si no estuviéramos controlados.